La nit més fosca, un viatge per la Crònica Negra amb Joan Plana i Sergi Trinidad. Bona tarda, benvinguts un dia més a La nit més fosca. En el programa d'avui parlarem d'un assassinat que va ocórrer a principis del segle passat, del segle XX, als Estats Units, i que, bé, la víctima era una jove atractiva que va anar als Estats Units a buscar millor fortuna, concretament va anar a Hollywood, i a buscar millor fortuna aprofitant la seva bellesa, i la fortuna exactament no la va trobar. Com sempre, estem, en aquest cas, estem parlant de la que és coneguda com la Dàlia Negra, i per explicar-nos la història i les desventures de la Dàlia Negra, tenim, com sempre, el nostre historiador habitual, en Joan Plana, a qui saludem tot seguit. Bona tarda, Joan. Molt bona tarda, Sergi. Què tal, com anem? Doncs avui sempre anem bé, sempre comencem el programa bé, però avui, a més de bé, anem, diguéssim, una mica... És veritat que anem una mica, diguem, bueno, una mica corpresos, sí, per la història que explicarem avui, perquè realment... Saps que nosaltres intentem sempre no entrar en elements massa macabres, en els nostres casos intentem, diguéssim, explicar la part més intensa de la història, no tant entrar en el detall escabrós, però esclar, és que el programa d'avui és molt difícil no entrar en detalls escabrosos perquè tot el programa en si, tot el cas en si, és una macabritat important. Molt important, molt important. Bueno, de totes maneres, segur que intentaràs fer-ho dintre de l'escabrositat, el menys escabrós possible. Faré tot el que pugui, posaré el millor de mi mateix per aconseguir-ho. Però sí que és cert que, per exemple, posant Dàlia Negra al Google, el primer que te surt és una bonica foto del seu cadàver, que no explicarem més, perquè ho explicaràs tu. Però bé, efectivament, vida intensa d'aquesta dona, curta, vida curiosa, curta, i amb un molt i molt mal final, sí. Joan. Com sempre, és habitual que ens expliquis, i en aquest sentit especialment té bastanta rellevància la vida anterior de la Dàlia Negra, la senyora Elizabeth Short, ja que, de fet, el seu final té molt a veure amb el seu principi, el que la va dur, a acabar d'aquesta manera. Per tant, Joan, quan vulguis, explica'ns quina era la vida de la Dàlia Negra que buscava... I què volia. A veure, ens situem als Estats Units dels anys 20, d'acord? Recordem que... Època gangster, època Charleston, no? Sí, exacte, i sobretot en el cas que ens ocupes, d'aquella època el que més afectarà quan a context històric és la crisi econòmica del 1929, una crisi econòmica que recordem que va deixar milions de persones arreu del món sense feina, especialment doncs, a Europa i als Estats Units, d'acord? I en aquest sentit... Va ser una crisi que, evidentment, va afectar moltíssimes famílies i tothom que diguem-ne, que el seu recorregut vital passi per aquests anys 20-30, doncs, indubtablement, està afectat per aquesta crisi econòmica. En aquest sentit, estem parlant d'una noia que va néixer a Boston, a l'estat de Massachusetts, i es va criar a l'estat de Florida, d'acord? Per tant, en els Estats Units, i per tant, evidentment, també va ser afectada per aquesta crisi. El seu pare, en concret, tenia un minigolf, una empresa... que dirigia ell mateix, però que per culpa justament d'aquesta crisi econòmica va acabar tancant. Això va generar doncs, una crisi familiar molt important, el que tomba va anar acumulant deutes, la vida, per dir-ho així, se li va anar complicant moltíssim, i va decidir recórrer a una manera, si més no curiosa, d'intentar fer cau i net i intentar poder començar una nova vida. No se va acudir res més a aquest senyor que simular un suïcidi. Bé, és una forma com una altra. Una forma com una altra, no? Va simular un suïcidi, va fer veure que s'havia tirat per un pont, va deixar el seu cotxe doncs, a dalt del pont, alguna peça de roba la va tirar a l'aigua perquè aparegués doncs, per algun punt del riu, no? I deduïssin que el cadàver s'havia acabat perdent per la corrent, que s'havia acabat al mar, o vés a saber. Una mica matusser, però va funcionar perquè realment va donar per mort. Sí? Sí. El senyor, per això, se'n va anar a iniciar una nova vida, en concret se'n va anar a l'altra punta del país, això va ser Florida, se'n va anar... Florida, per la gent que no tingui el mapa al cap, és a la costa atlàntica, per tant, a la costa est, doncs ell se'n va anar cap a la costa oest, d'acord? Allà on te fan les pel·lícules del Far West, on hi ha els escenaris, com on hi ha la producció, perquè se'n va anar ni més menys que a Hollywood, a Califòrnia. Que està molt lluny.
Està molt perquè lluny. Perquè Estats Units és molt gran. Sí, sí, seria sí. Com anar a Moscou. De Lisboa a Moscou, sí, sí. O inclús més lluny. Potser. Exacte. Sí, però, evidentment, després aquest senyor havia cobrat una pasta gansa del suïcidi, no? De l'assegurança, poder? No, aquest senyor simplement... L'única cosa que va aconseguir va ser desviar-se els deutes, diguéssim, que amb això ja es donava per pagat, diguem-ne. Ja no volia tampoc fer-s'hi ric, sinó senzillament volia allò que... No fer-s'hi pobre. Una segona oportunitat. Molt bé. El que passa que, esclar, això va generar un morro molt important per la seva família, eh? Aquest senyor tenia 5 filles, ni més ni menys, i una dona, a les quals va deixar penjada, sense cap ingrés, i amb tots els deutes que van heretar del seu difunt pare. Però ella sabia, no?, que era tot... No, filles també creien que s'havia suïcidat. Aquest senyor va fer cabinet de tot. Curiós, això que expliques, pel que parlarem després. Exacte. Curiós. Bé, aquest senyor va estar 10 anys desaparegut, la seva família, evidentment, doncs, va passar moltes i moltes penúries per tal de tirar endavant. Recordem, una societat, a més, molt masclista encara, per tant, 6 dones soles, moltes de les quals encara noies molt joves o fins i tot nenes petites, molts de deutes acumulats, per tant, una infància molt dura, una adolescència molt dura, la que va tenir l'Elizabeth Short, fins que un dia, quan ella tenia al voltant de 15-16 anys, doncs, en fi, la sorpresa va arribar a la porta de casa. Perquè van tocar el timbre, i qui havia a l'altra banda de la porta? El pare mort. El pare difunt. El pare difunt, que no estava difunt. El pare difunt, que efectivament no estava difunt. Clar, es veu que el senyor s'ha enviat, efectivament, doncs, a Califòrnia, a Hollywood, havia començat allà una nova vida, i passats 10 anys de la seva desaparició, un bon dia va dir, calla, tinc un deute pendent. Sí. Aquella família que vaig deixar... Deute moral. Sí, deute moral i econòmic. Aquella família que vaig deixar a l'altra banda del món ara fa 10 anys, jo crec que seria maco, seria honest anar i dir-los que estic viu. Sí. Així ho va fer i... Dit i fet, i jo diria que no sé si per sorpresa d'ell o no va ser especialment ben rebut per la família. Fins aquí també normal. Fins aquí normal, imaginem-nos com estaríem nosaltres si aparegués aquest senyor a la porta de casa. La seva dona, evidentment, no en va voler saber res. Quatre de les seves 5 filles tampoc en van voler saber res, però n'hi va haver una que amb l'aparició sobtada del seu pare que creien difunt... Es va emocionar perquè va veure una oportunitat. Una oportunitat d'anar al lloc somiat, al lloc mític on la gent triomfa, on la gent es fa famosa, on la gent passa a ser una estrella, que és Hollywood. Per tant, una mica també per interès. Per interès, sí, totalment. Per interès te quiero Andrés. Per interès te quiero papá, en aquest cas. Te quiero papá. Que no es deia Andrés, aquest senyor. No es deia Andrés, aquest senyor. Bueno, efectivament, doncs l'Elizabeth Short va refer relacions amb el seu pare a canvi de que se l'emportés a viure amb ell a Hollywood. Estem parlant de la Dàlia Negra. De la Dàlia Negra, sí. De les 5 filles, la que després, exacte, que és la nostra protagonista d'avui, és la que, correcte, es va motivar amb el seu pare. Exacte. Bé, ella se'n va cap allà, se'n va cap a Hollywood, s'instal·la allà i, sobretot, el que intenta centrar els seus esforços és a fer-se un nom. Ella arriba a, en fi, doncs, a tot aquest aparador de les estrelles i del cinema que és aquesta ciutat. Ella té el somni, com moltíssimes joves que van allà, doncs, de triomfar, i veu de seguida que per triomfar el que ha de fer és fer contactes. Per tant, el que dedicarà la major part del seu temps és a freqüentar, que no se m'entengui malament, diguem-ne, que sonarà més malament del que és, però a freqüentar bars, a freqüentar concerts, a freqüentar llocs concorreguts de gent relativament famosa, i a intentar fer contactes amb ells. Ell era una noia molt guapa, i on hi ha tothom que busqui fotos seves a sí, Google. Sí, és veritat. Prototip de noia guapa, és a dir, cadascú té els seus gustos, però si entenguéssim un cànon de bellesa, doncs aquesta noia els complia pràcticament tots, no? Sí, té unes faccions molt maques, té un cabell rissat negre molt espamparant. De l'època, també. De l'època, sí. Tot, ja hem de situar el cànon de bellesa dels anys 20, segurament sí. Avui no seria ben bé el cànon de bellesa, però tot i això, no hi fa goig, eh? Avui també faria goig, no? No hi faria goig avui en dia. Bé, aprofitant-se d'això, ella que intentava era fer contactes, d'acord? Això va enfadar força el seu pare, el seu pare, que considerava que, d'alguna manera, el que feia era una avançada a la prostitució, per dir-ho així, cosa que és, a dir, és important remarcar que l'Elizabeth Short no era prostituta ni res semblant. Però és veritat que per un home que podia tenir una mentalitat relativament conservadora als anys 30-40, doncs això que la seva filla es dediqués a freqüentar bars i conèixer gent i tot això, no li agradava. Li podia suposar un cert xoc moral.
Això va fer que trenqués relacions amb el seu pare. El seu pare poder que, sí, que no opini massa, eh? Que també veia un. Clar, la senyora Short devia dir, escolta-me, si a sobre que te perdono que ens hagi estat 10 anys abandonades i que vingui a viure aquí amb tu i tot això, te la poses tonto... A fer punyetes. T'engego. T'engego i que et donguin i me'n vaig a viure per la meva banda. Exacte. Ella va, durant aquests anys, va trobar algunes feinetes relativament petites per anar guanyant 4 duros i poder anar pagant les pensions que anava llogant per poder viure, però sobretot ella centrava la major part del seu temps en això, en fer contactes i conèixer molta gent. Això després serà important, ja ho veurem. I bé, el seu objectiu era estrenar-se com a ballarina, com a actriu, o com a cantant, fins i tot, eh? Per tant, una noia que sembla ser que tenia certs dots, tant per la interpretació com per la música, i volia aprofitar-los. Per això a Hollywood no és fàcil, perquè noies que facin això n'hi han, vaja, cada cantonada, desenes. Perquè la figura de model, en aquella època, no hi era, no? Segurament com la coneixem avui en dia. Bueno, era una mica diferent de com la coneixem avui en dia. En general, el món de l'espectacle era una mica diferent de com el coneixem, en general, avui en dia, eh? Però, en tot cas, sí que és veritat que ja en aquella època, sobretot des dels anys 20, comença a crear-se tota la indústria de l'espectacle més contemporani, més tal com el coneixem avui en dia, d'acord? Per tant, ens hem d'imaginar que estem a les beceroles de tota aquesta indústria, que avui en dia doncs, és un monstre espectacular, que des de l'òptica d'avui en dia diríem, vaja, doncs, que la indústria del cinema és una cosa relativament petita, relativament modesta, relativament, en fi, poc influent, però que en l'òptica del moment, d'acord? Clar, no tenien un element de comparació més gran, per tant, era... com no pot ser també, l'espectacle més gran que havíem vist mai, eh? És a dir, això que la teva imatge apareixi en fotos o en revistes o en pel·lícules i siguin distribuïdes per tot el món era novedós, era extremadament novedós i per tant, el fet que una imatge teva pogués ser projectada a París, per exemple, quan ets una noia americana, doncs bé, això era una cosa en fi, fascinant i per tant això va fer que, com deia, moltes noies anessin a Hollywood, sobretot noies, perquè la indústria ja en aquell moment era una indústria bastant masclista que buscava... Sí, coses que no canvien. Hi ha coses que empitjoren. Sí. Buscava comercialitzar bastant el cos de la dona i, per tant, moltes noies intenten aprofitar aquest referent per anar a buscar feina. La nostra protagonista era una d'aquestes, però, evidentment, com que hi ha tanta oferta, doncs la demanda es torna especialment exigent. Sembla ser que molts també, com dèiem, una indústria molt masclista, molts dels productors, molts dels directors de l'època, justament, el que exigien a canvi d'una certa promoció era favors sexuals, directament. Yeah. Cosa que sembla ser que ella no s'hi va prestar mai. És a dir, que justament això era una noia molt, molt empoderada, podríem dir avui en dia. Jo m'atreveixo a dir que això encara passa avui en dia. No, sí, sí. De fet, el moviment Me Too, no?, que va néixer ara fa un any i escaig, justament relatava moltes actrius que... El que estem veient, precisament també a Hollywood, no? Sí. O sigui que seguim els anys 20, sí. En certa manera. Sí. Bé, estem a punt d'arribar als anys 20 d'un altre segle, sí. Però no ha canviat sí, res. Sí, exacte. Bé, la nostra protagonista d'avui, doncs, sembla ser que era una noia, en aquest sentit, bastant, en fi, empoderada, que tenia les coses bastant clares, i no passava pel tubo. Això va fer, per això, que no acabés de triomfar en aquest món de l'espectacle. Però, per desgràcia, la seva carrera artística no podrem saber mai si hagués arribat a triomfar o no, i si els seus principis morals de no vendre el seu cos a canvi de tenir una feina com a actriu l'haguessin portat per bon camí o no, perquè un bon dia la seva carrera es va troncar de cop. Clar, i per això en parlem aquí. Per això en parlem aquí. Més que res perquè la nostra protagonista, la Dàlia Negra, va ser assassinada, Joan? No, ja li agradaria. Va ser brutalment assassinada. Va ser espectacularment assassinada. Va ser... en fi, se m'acaben els qualificatius per definir com algo va ser molt impropi de la Nimes Fosca, no? Sí, molt impropi de la Nimes Fosca. És a dir, va ser brutalment assassinada. Hi ha una anècdota que he trobat sobre com van descobrir el seu cadàver, que crec que és especialment explícit a l'hora de definir com que li van arribar fent aquesta pobra noia. Val, ho vols explicar? Expliquem, perquè no és especialment macabre, aquesta part. Després entrem no cal una part que apartem les criatures. De moment no, després hi ha una part que els haurem d'apartar, perquè tot i que aquest matí estava al meu despatx a la feina i intentava... he fet una llista, la tinc aquí, eh? Carai. He fet una llista de les coses que, en fi, que li van fer
i he fet una selecció de les que podem dir, les que no, perquè hi ha alguna que va més no dir. Hi ha algunes que en tot cas deixarem deures a la gent que s'ho miri ell mateix. Sí, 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 sí. Val, val. Doncs som-hi amb aquesta primera classificació o aquesta primera explicació, diguéssim, de, encara no de dos rombos, no? D'un rombo. Sí. I després ja, en tot cas, ja avisarem, eh? Ficarem el clic-cling, per quan no... quan no ens puguin escoltar persones especialment sensibles. Exacte. Bé, el seu cadàver l'han trobat uns agomolls pròxims a la ciutat. I els va trobar un nen. Ai, mare de Déu, ja comencem malament, eh? Un nen que el que li va dir a la seva mare és: mama, he trobat un maniquí. Un maniquí? Un maniquí. Què havia de pensar, pobra criatura? Què havia de pensar, pobra criatura? I la mare va dir: ai, un maniquí has trobat? L'anècdota que he trobat, ho he trobat, que sembla ser que cita en un article periodístic de l'època, d'una dona que dona testimoni als periodistes del moment. Sembla ser que la dona, el testimoni que va donar als periodistes, és que ella va pensar, pensem que, recordem, aquí estem als anys 40, per tant, d'alguna manera ja estem sortint de la crisi econòmica que va començar al 29, però tot i això veníem d'uns anys en què havien tancat moltíssimes empreses, moltíssimes fàbriques, i per tant era més o menys freqüent que per aquells agomolls es trobessin deixalles que havien, doncs, havien sorgit de buidar naus industrials o de buidar fàbriques o del que sigui. Per tant, no li va semblar estrany que el nen trobés un maniquí. I quan s'hi va acostar, efectivament, per això dic que és molt il·lustratiu, realment semblava un maniquí. D'acord? Perquè ara veurem les característiques en què va trobar el cadàver. Però és que quan s'hi va acostar i el va veure més de prop, va veure que efectivament allò era un cadàver d'una persona de veritat. Com estava aquest cadàver? El moment dels rombos? Moment dels rombos, ara ja Atenció, sí. Atenció al clink-clink. Vinga. Bueno, la primera cosa que destaca és que el cadàver estava tallat per la meitat. Tallat per la cintura. Saps els mags que diuen, va, posarem l'acompanyant i la tallarem i separarem els dos d'allò? Perquè no havia actuat ella en un espectacle de màgia, no? Bueno, que sapiguem. Ho veurem. Bueno. Després no fem spoiler. Vinga. Doncs bé, tallada per la cintura. Això per començar. Bueno, no fa riure, això. No això fa no fa riure. No. Bueno, un cop tallada, li van treure la major part dels òrgans. De dintre. De dintre. Li van treure fins i tot alguns músculs. Ai, ai. Això no sabia si dir-ho o no. Alguns dels músculs els van trobar dins de la vagina. Però, per favor, quin espectacle grotesc és aquest. La van exsanguinar, li van treure tota la sang al cos. Mare. Per tant, això, tallat per la meitat, sense sang, sense òrgans, realment podia semblar un maniquí. Sí, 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 sí. Li van fer una tàctica de tortura i de deformació, que es coneix popularment. Ja, he trobat dos maneres de referir-ho. Hi ha l'expressió més llatina, que és la sonrisa del pallasso. Val. Que és allò que te tallen, diguéssim, la boca te l'amplien. Com el Jack, com el Joker, com no? El Joker, exacte. De Batman, es veu que en llenguatge anglosaxó, segons diu la premsa que he trobat, es diu el somriure de Glasgow. Uh-huh. Els anglosaxons li diuen així. Perquè a Glasgow devia passar alguna cosa així, no? No ho sé, no he trobat el motiu, però es veu que al mínim... Sort que no hi vam anar, a Edimburg, però a Glasgow no, per si de cas. Sí, sí, no hauria fet massa gràcia. Molt més perillosa. El cos estava totalment net, és a dir, l'havien netejat a consciència, l'havien maquillat, l'havien tenyit els cabells i l'havien pentinat. Això per deixar-lo en allà tirat, però amb glamour, diguéssim. Exacte, sí, sí. I com se sap que no era ella la que s'havia pentinat abans de morir, s'havia maquillat i tot, i l'havien trobat així? Bueno, ben vist. En tot cas, el cadàver estava així, diguéssim. Val, el cadàver, bueno, sí, el cadàver estava... El tint, jo m'imagino que ella se'l podria haver fet abans, però el maquillatge, jo m'imagino que... Un cop no vas a morir ja, tampoc... Un cop el cadàver estava tot net, li havien tret la sang, els òrgans, li havien fet tot això, no crec que el hagués quedat intacte si l'hagués portat ella prèviament. Segurament no. D'acord. Clar. Això, fins aquí, és el que la dona va veure, combinat amb una postura molt estranya de la part superior del cos, és a dir, que estava per la meitat, la part del tronc estava, per la ràdio serà una mica difícil d'explicar, però diguem-ne, amb els braços estirats en perpendicular amb el cos, sí. Però amb la part de sota del braç, és a dir, del colze fins a la mà, mirant amunt. Sí. D'acord? És a dir, com si féssim aquest gest de força superguerrer, sí, perquè ens sí, entenguem, sí. Doncs d'aquesta manera. Clar, això, realment, si tu imagines aquesta imatge, sembla un maniquí. Sí, sí, sí. Sembla un maniquí. No és una postura del cos normal de morir, diguem-ne, no? A menys que t'hi fiquin expressament, no sé si per alguna espècie de ritual... Jo no, ara mateix no sé el final, o sí, però això no ho sabran mai vostès. Però, en tot cas, de moment, el que has explicat m'assembla molt ritual. És a dir, m'assembla molt una manera de fer un ritual o de passar-s'ho bé de forma sàdica i gratuïta completament,
que m'espantaria no conèixer ben bé qui són els aquests assassins i poder imaginar que corren sueltos. Bueno, òbviament, actualment no, espero, però bastant esfereïdor. No és un assassinat de mira, et mato pel que sigui, punt. Estàs fent la sonrisa de Glasgow, Joan. Sí, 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 sí. Estic rient d'orella a orella. Podem retornar a l'apartat, diguéssim, d'un rombo o encara no? Bueno, no, no, encara, encara no. No. Encara no, perquè això no va acabar aquí. Val. Perquè un cop van trobar el cadàver, de fet, en dos parts, no? Diguéssim. Sí. Però juntes, entenc que al mateix puesto, eh? Al mateix puesto, però separades, diguéssim. És a dir, a la mateixa zona, però separades, sí. Hi ha una foto, això també. Aquesta foto hi és, eh? Aquesta foto existeix, sí, sí. Que en aquella època tenien la mania de fer fotos als cadàvers, sí, sí. Penjar-les, publicar-les sense cap mena de pudor, eh? També. Sí, sí. Un dia això no, bueno, no passa. Clar, aquesta noia després li van fer l'autòpsia. Sí. I van descobrir tot de coses que són les que he anat censurant, perquè moltes no les diré. Després te les diràs a l'orella, sí, ja seria molt macabre. Només en diré una, i aquesta és molt escatològica, diguéssim, i segurament la menor. Aquesta noia, abans de morir, li van trobar restes de excrements humans a l'estómac, per tant, li havien fet menjar excrements humans, oh, i aquesta noia va trigar a morir, segons el metge forense, 72 hores. Per tant, des de l'inici de les tortures. 72 hores de tortura, aproximadament, havia patit aquesta noia abans de morir. I al final de què va morir? Perquè, no es pot... D'un cop al cap. Va morir d'un cop al cap? D'un cop al cap. O sigui, no de ser tallada per la meitat, no. No. No, quan la van tallar ja, està, ja era morta. Ja era morta, val, això sí. Val, val. Però, per exemple, quan tot tipus de talls i tot tipus d'extraccions de músculs i coses així que li van fer, previsiblement encara era viva i la van acabar rematant a última hora d'un cop al cap. Però va estar 72 hores sent torturada. Li van trobar cremades, li van trobar talls, li van trobar... Impressionant, en tot cas, sí, sí. Qui tingui ganes de conèixer més... l'estat o les últimes hores d'aquesta senyora, doncs a internet ho poden trobar. Nosaltres sí. No ho explicarem, no. Perquè, en fi, nosaltres relatem en aquest programa assassinats, mm-hmm. Però tampoc sense regocijar-nos, sí. En la mierda. I avui, no? Déu-n'hi-do, crec que hem superat una mica els límits. Sí, avui crec que els límits habituals. Superat, sí. Vull dir, demano perdó, ja sé que avui ens hem passat... Sí, de fet, una de les... Hem fet una mica de Susana Griso, però... Sí. Però... Una de les coses que més ens diuen els nostres oients, precisament, sí, sí. És el tacte amb el que tractem els assassinats que avui t'acabes de petar. Avui ens ho hem patillat, però... És que el cas... Repeteixo que aquest matí he fet una llista, i més ara aquí ho porto escrit digitalment, però tinc un paper, diguéssim, amb tota la llista i anat tatxant coses, eh? Ho estic veient. Sí, sí. I, ai, mare de Déu, mare de Déu. Sí, sí. M'ha agradat molt com has escrit això, eh? Sí. Perquè no ho has dit en ràdio, però m'ha agradat molt com has escrit, és molt divertit com ho has escrit. Sí, bueno, divertit sí. No és... Elegant, divertit elegant. Com ho has escrit. Elegant. Però... Sí, sí. Bé. L'autòpsia també va detectar un altre element que després serà important, sí, que és que els talls estan fets amb una precisió quirúrgica important. Cosa que feia pensar que segurament l'assassí tenia coneixements de cirurgia. Bé, de fet, és obvi que l'assassí o assassins d'aquesta persona, com ja he dit, o feien un ritual o feien algun experiment. Mm-hmm. Si tu vols matar una persona, doncs hi ha moltes formes de fer-ho, menys sàdiques. Per tant, estaríem darrere d'un assassí segurament mm-hmm. Molt especial o molt diferent. Que ara no sé si ens explicaràs aviam què en sabem, no? Però d'entrada a mi mm-hmm. Em dona la impressió d'estar davant d'un assassí molt poc comú. No, això... afortunadament. Me recordo a mi que en Jack el Destripador, eh? Sí, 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 cert, molt cert. Que no era ell, en tot cas, eh? No era ell, perquè Jack el Destripador va viure al voltant de 70 anys abans, per tant, no. I en un altre país. I en un altre país, sí, un altre continent. Bé, quan trobes un cadàver d'una noia... El primer que fas, el primer que fa la policia... No n'hi trobem mai cap. Bueno, però el primer que fa, sí. O el segon, en tot cas, després de retirar-lo, és trucar a la família, no? Sí. El primer que va trucar va ser el pare, que vivia a la ciutat, per tant, sí. Era el més lògic, no? Sí. El pare va dir que aquesta, la seva filla, era una puta... Home... I que no en volia saber res. Oh, però li van dir que era morta i que... Li van dir que era morta i ell va dir, escolta, si això és perquè algun client li ha anat malament i la meva filla trenco relacions... Aquest senyor... Sí, sí. Tot i a risa que després em pugui denunciar, però diré en públic que era una mala persona. Un peça. Era un peça, eh? Era un peça. Home. Què vol dir això? Una filla és una filla, sempre. Per tant, el que vam fer va ser trucar la mare. Que la mare, recordem, vivia a Florida. Florida, a l'altra sí. Punta dels Estats Units. Sí. Per tant, la mare li havien de demanar que vingués fins a Hollywood per identificar el cadàver, etc. I ja em vas dir que no se'ls va acudir res més per fer-la venir, en lloc de trucar-la, comunicar-la la notícia i demanar-li que vingués, van dir, no, la notícia... Ja li direm quan sigui aquí, fem-la venir amb alguna excusa.
I l'excusa va ser que la seva filla havia guanyat un premi de bellesa i que el convidaven a assistir a la cerimònia i que, sisplau, vingués a Hollywood. En sèrio? I la senyora va agafar l'avió a Florida, va anar a Hollywood tot feliç, pensant que anava a una cerimònia d'entrega d'un premi a la seva filla, i quan va arribar se la va trobar, doncs, en fi... Se la va trobar el premi allà, clar. En aquest estat que hem comentat. Mare de Déu. Sí, sí. Males persones, també. Tenia poc tacte, poc tacte. En aquí no es salva ningú, eh? La mare va anar-hi, doncs. La mare va anar-hi i va reconèixer el cadàver. Entenem que aquesta senyora sí que es va preocupar una mica més, poder, que el pare. Sí, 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 evidentment. Sí, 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 sí. Bé... aquí hi ha una altra anècdota, que és que per què el cos, la dona se li anomena Dàlia Negra? Sí, exacte. Ja era coneguda en aquell moment com a Dàlia Negra? Espera, que ara tenim aquí en Gorro que li estem usurpant funcions, Joan. Per tant, ja després, quan vingui el nostre expert musical, cultural i nominatiu i topogràfic, perquè cada cop té més funcions... Doncs en Xavi Gorro després ens explicarà el per què es deia la Dàlia Negra. Molt bé, molt bé. Sí, no sí, els rompis funcions. Ens ha impedit, ens ha censurat en tota regla, eh? Ens ha fet una censura aquí en rigorós. Que aquest noi que va començant aquí com qualsevol cosa, s'està apoderant del programa de mala manera, sí, eh? Sí, sí, sí. Una vergonya. En fi, els hi dones un dit i t'agafen un braç. Sí, bueno, sí. Com a la protagonista. Joan, sisplau. Joan, sisplau. Bé. A l'assassí... O sigui, evidentment, quan tu tens un cadàver, el primer que fas és investigar l'entorn d'aquesta senyora, mm-hmm. un entorn que he de suposar que, pel que has dit, doncs devia ser molt ampli, perquè és una senyora que es trobava sola en allà, amb el seu pare, però que anava coneguent moltes persones perquè freqüentava molts bars, i tenint en compte que era una noia atractiva i que buscava, doncs, una certa fama, segurament el nombre de sospitosos devia ser extremadament elevat. Era molt elevat. Pensem que era una noia que bàsicament es dedicava a conèixer gent. Perquè ja hem dit, allò que feia era anar parlant amb molta gent, anava a molts bars, anava a molts concerts, anava a molts, en fi, molts llocs. Un influencer de l'època. Era un influencer de l'època. Sí. I, per tant, tenia un entorn molt important. De fet, la policia va arribar a investigar ni més ni menys que 400 persones com a possibles sospitosos de l'assassinat. Eh? 400, que sí. Es diu aviat. Això va generar una investigació de grans dimensions, en la qual la premsa, no cal dir que es va abonar plenament, va emplenar moltíssimes portades, difonent pistes sobre el cas, cosa que la policia es queixava que els dificultava la investigació, i a més la premsa demanava que la gent enviés pistes també, cosa que també va molestar la policia, perquè deia clar, que llavors l'enorme quantitat de pistes, evidentment falses, que la gent que volia un minut de glòria enviava, era desorbitant, la qual cosa va generar una investigació de grandíssimes proporcions i que a més era un caos importantíssim. Bé, seguim amb coses que m'han canviat, eh? Sí, exacte. Al final d'aquests 400, algun... Bueno, tu agafes 400 sospitosos i vas descartant. Exacte. Alguns devien quedar. Alguns van quedar. Què tenim aquí? Aquí val a dir que el principal sospitós... Bueno, un dels sospitosos importants va ser el pare, que també va haver tota una teoria relativament important sobre la seva possible autoria, a més la seva reacció un cop li van comunicar la mort de la seva filla, doncs bé, també... És sospitós, sí, eh? Li va generar... Pel propi tarannà del pare i... Poca simpatia, eh? Sí. A la gent. Però aquest va ser descartat. Un altre dels sospitosos que també va ser investigat és un senyor... Aquest és interessant, aquest es diu Robert Redd. Robert Redd? Robert Redd. Robert Redd és segurament l'última persona que la va veure en vida. Robert Redd és un dels de les persones influents a Hollywood amb els quals la nostra protagonista d'avui havia contactat, i sembla ser que el dia que va desaparèixer, per tant 3 dies abans de trobar el seu cadàver, perquè el cadàver el van trobar, diguem-ne, el mateix dia en què el van llançar, o estava... no estava putrefacte, entenem? No estava putrefacte, no el van trobar relativament aviat. No sé si era el mateix dia concret, però en tot cas, diguéssim, ella va desaparèixer, bastants dies desapareguda, en concret, segons la autòpsia, 3 dies dels quals van ser de tortura, i la troballa de cadàver va ser, diguem, el quart dia o aproximadament. Tampoc es va matar a amagar-lo, el va llançar a punt. Sí, va ser una cosa molt així allà. O el van deixar d'aquella manera, vés sí, a saber. Sí, exacte. Bé, Robert Redd? Robert Redd va ser segurament l'última persona que la va veure en vida. El que va fer va ser, segons el seu testimoni, que anava pel cotxe per la ciutat amb el seu cotxe i es va trobar a la noia. I li va dir, escolta, què fas tu sola pel carrer? Allò típic que es diu a les pel·lícules, no? Sí. Sobretot... ¿Qué hace una mujer como tú en un lugar como este? No? Exacte. I ella li va dir que, bueno, que estava una mica penjada perquè l'havien fet fora del lloc on dormia, que no sabia massa on quedar-se i tal. I l'Eloi li va dir, el senyor Robert Redd li va dir que
que bueno, cap seva. Problema. No, no. Ah, no, més romàntic encara. Ai, més romàntic. Que la convideu a dormir a un motel. Ah. Perquè més romàntic. Sí, sí. Tot un cavaller. I segons el seu testimoni, ella, que repeteixo, totes les fonts que he trobat, diuen que era una noia, més els anys, va morir l'any 47, vull dir, més aquella època, una noia els tenia ben posats. Llavors, vols convidar a dormir a un motel? Doncs perfecte, perquè aquesta nit no tenia on dormir, anem a dormir a un motel. I ell content, perquè es pensava que aquella nit hi hauria... Xucaria pa. Sarau. I ella va dir, no, hem quedat que dormíem, no? Doncs, sí. Ah, però el senyor no va dormir amb ella. El senyor no va dormir amb ella, sí, sí. Bueno, tu pots convidar-la, pagar-li i marxar. No, el senyor va dir, bueno, jo... I ella va dir, sí, tu queda't si vols, perquè pagues tu, però jo dormo i... I punto. I prou. Per tant, el senyor, diguéssim, va quedar fotut i li va dir l'endemà que, bueno, que ja l'havia comet una nit, que no estava interessat a seguir-la ajudant i que on te volia que la deixés. I ella va dir que la deixés a l'estació de tren on havia quedat amb la seva germana, cosa que sembla ser que era falsa. Mm-hmm. Cap germana seva, recordem que tenia 4 germanes, sí. Doncs no havia quedat amb ella. Per tant, el senyor Robert la va deixar a l'estació i va marxar. Possiblement havia quedat a l'estació amb alguna altra persona. No ho sabem. O possiblement no. Poder tot és un invent del senyor Robert Red. Això és el que es va especular en el seu primer moment. Va quedar demostrat que efectivament va dormir al motel amb ella. Va quedar acreditat també que l'havia deixat a l'estació, però quedava penjat després si, un cop a l'estació, l'havia deixat i havia marxat o l'havia tornat a abordar més tard. Sembla ser que finalment es va trobar testimonis. Inicialment l'únic testimoni de la innocència del senyor Robert Red era la seva dona, cosa que, bueno, un testimoni que tampoc era del tot fiable perquè podia estar defensant-lo. Bueno, la seva dona defensar-lo quan ha dormit amb una altra noieta en un hostal, sí, en un motel, sí. Pues no sé si tindria molt d'interès, no ho sé. Bueno, podem l'haurien de creure. En tot cas... Coses ser... més rares s'han vist, Joan, per això. Va ser l'únic testimoni inicial, però després, posteriorment, gràcies a unes trucades que havia fet ell la nit que teòricament va desaparèixer la noia des de casa seva, doncs va poder acreditar que efectivament no havia pogut ser ell l'assassí. Per tant, el segon gran sospitós també va ser descartat. Molt bé. Aquí ve l'aparició estel·lar del moment. Ai. Perquè, clar, com dic, una investigació, 400 sospitosos, la premsa, proves falses corrent per tot arreu, un boom mediàtic... Va fer enfadar una persona. Hi ha una persona que es va enfadar? Va fer enfadar una persona. Molt. Va fer enfadar l'assassí. Clar, bueno... Que va dir, quin desastre és això? Sí, no em trobeu, tu. No em trobeu. Jo, ja que m'he currat aquí el gran espectacle grotesc... Exacte. Doncs vull el meu minut de glòria, veritat. I, compte, emulant també Jack l'esbudellador... Sí, canviava cartes a la policia. Va sí. enviar una carta, en aquest cas al diari, queixant-se de la inoperància, la inutilitat, la incompetència... dels investigadors policials i periodístics. Jo això mai ho he entès, eh? M'agradaria algun dia parlar amb el Col·legi Oficial d'Assassins de Catalunya per preguntar-los quina és la dinàmica de matar algú i voler que et descobreixin. O sigui, no té cap mena de sentit. Bueno, si tu vols ser famós, jo crec que altres formes més sanes de ser-ho. Sí, sí. No sé, per exemple, fes un vídeo a YouTube, en aquella època no, però matar algú i voler el protagonisme de que et trobin és de ser burro. Sí, però, sí. Bueno, aquest senyor... Òbviament, va enviar-ho de forma anònima, no? Va enviar-ho de forma anònima, exactament, però compte, gràcies a això van poder tenir la seva lletra, que després això també serà important, ho veurem. I aquí la policia es va posar encara més nerviosa, i aquí també hi ha un punt de polèmica, van fer servir un mètode que sembla ser que, com a mínim, a l'època, imagino que ara també, era il·legal, perquè no es podia, diguéssim, no estava regulat, però ells, tot i això, estaven tan nerviosos que ho van fer servir, que és que van començar a interrogar sospitosos amb una toxina que és coneguda popularment com el sèrum de la veritat. El veritaserum. Sí. De Harry Potter, no? És aquella mena de droga, de fet, és una droga, que el que fa és, d'alguna manera, alterar-te l'estat de consciència i fa que tu tendeixis a inhibir les mentides, d'acord? Per tant, quan pregunten alguna cosa, tu estàs, diguéssim, alterat. En plan voluntanga, però... Sí, una mena de voluntanga, diguéssim, sí. Però que en lloc de fer-te caure inconscient i que no recordis res, el que fa doncs, és que quedis més inhibit i, per tant, sigui més difícil que tu puguis enganyar a les persones que t'estan preguntant o, com a mínim, que tu mantinguis una mentida de forma coherent al llarg del relat. Això va fer enfadar els autoritats judicials del moment, i etc. En fi, això va ser també tota una polèmica que va emmerdar encara més el cas i que va fer que el cas s'anés allargant i que no s'arribés a trobar doncs, cap sospitós de pes. Seriós. Seriós, sí. Per tant, no tenim sospitós, no tenim culpable. No tenim culpable, no.
És a dir, avui en dia, més enllà d'aquests sospitosos, Robert Redd, el seu pare, no tenim cap més culpable, cap més sospitós, per descomptat tampoc cap culpable, i per descomptat tampoc tenim judici. No tenim judici, no tenim cap més sospitós per part de la policia ni per part de la premsa, però anys després sí que va aparèixer un nou sospitós fruit de les investigacions d'un ciutadà particular, el senyor Steve Hoddle. Aquest és el presumpte culpable o és el ciutadà particular? Aquest és el ciutadà particular que va investigar. I aquest senyor va apuntar a la culpabilitat ni més ni menys que del senyor George Hoddle, que era el seu pare. Uh-huh. És a dir, ell va creure que el seu pare era l'autor del crim de la Dàlia Negra. Uh-huh. Ell va començar la investigació perquè un bon dia remesdant coses del seu pare. Això quin any va ser, més o menys? El 1999. Per tant, estem parlant de 50 anys, 52 anys després. Per tant, ja el pare ben mort. El pare mort, exacte. Sí, sí, sí. I és curiós, no?, com en aquella època no es descobreix i un senyor, l'any 99, 50 anys després, des de vés a saber on, doncs creu trobar una teoria que pot ser més o més plausible, perquè ja ens l'explicaràs. Sí, sí. Però curiós, no?, segurament ni estan in situ ni coneixem massa bé el cas en tota la seva esplendor, diguéssim. Què deia el senyor Steve Hoddle? Bé, ell el primer que va trobar va ser una sèrie de fotografies d'una noia que estava entre els aixos del seu pare i que ell no sabia qui era. I va començar a buscar, a començar a remenar, a veure si podia descobrir. Pensava, potser és una noieta que va tenir el meu pare de jove, vés a saber, no? I va acabar descobrint que, efectivament, aquesta noia, la seva foto, coincidia amb la de la Dàlia Negra. Va dir, ostres, el meu pare coneixia la Dàlia Negra? Que estrany, no? I a partir d'aquí va començar a remenar una mica, d'acord? I va acabar trobant cartes que s'escrivia el seu pare amb la Dàlia Negra. Per tant, sembla ser que efectivament sí que la coneixia. Va acabar descobrint que el seu pare vivia a la ciutat de Hollywood durant l'època en què el cadàver va desaparèixer. Va descobrir també que el seu pare era molt fan d'un quadre, d'una obra artística que es diu El Minotaure. Estem parlant del pare de l'Steve Hoddle. El pare de Steve Hoddle, sí. Una obra que deia El Minotaure. Uh-huh. I doncs ell, investigant el cas de la Dàlia Negra per saber quina relació podia tenir amb el seu pare, va acabar descobrint en quina postura estava el cadàver quan van trobar el cadàver. Uh-huh. Que és aquella postura que dèiem, no? És a dir, braços així en perpendicular sí, amb el cos fort. I amb, exacte, com fent així símbol de força. Sí. Amb els dos braços. Doncs al quadre del Minotaure surt un cos exactament amb la mateixa postura. Uh-huh. Aquí va començar a sospitar. Bé, fins ara ha agafat amb pinces, poder. A partir d'aquí va investigar més i va descobrir això dels talls quirúrgics i que, per tant, la persona que va matar la Dàlia Negra es creu que havia estat un cirurgià. I a què es dedicava el pare de l'Steve Hoddle? El pare de l'Steve Hoddle era cirurgià. Era cirurgià. Okay. Aquí va dir, ep, cada vegada hi ha més coses. Però estàs dient que aquest senyor estava sospitant del seu propi pare? Sí, sí, sospitava del seu propi pare. No, val, no del pare de la Dàlia. No. Del seu propi pare. Del seu propi pare. Val. Sí, del seu propi pare. Val. Bueno, llavors té més sentit, poder. Sí. Carai. A partir d'aquí, ell se'n va a la policia i diu, bueno, escolti'm... Desarxivin allò de sí, fa 50 anys. He trobat això, no sé jo. I aquí va trobar dos coincidències més. La primera és uns testimonis que no havia transcendit a la premsa que van dir el model de cotxe, un model de cotxe, vaja, que havien vist voltar per aquells aiguamolls la nit abans de trobar el cadàver. I el model de cotxe que van definir... Calla, no m'ho diguis. Era el mateix. Era el mateix que el del pare de l'Steve Hoddle. El 1947. Carai. Però encara una cosa més. Va demanar si podia accedir a les cartes que el presumpte assassí havia enviat al diari queixant-se que la investigació era un desastre. I van comparar aquesta lletra amb les cartes que el senyor Steve Hoddle s'enviava amb la Dàlia Negra. I l'anàlisi grafològic deia que coincidia. Val. Per tant, cada vegada hi havia més proves que aquest senyor era un possible assassí. I van acabar descobrint una possible connexió de com la Dàlia Negra s'havia acabat coneixent amb el senyor George Hoddle, el pare de l'Steve Hoddle. I quina era aquesta? Que era que el senyor George Hoddle era metge. Uh-huh. I concretament, durant aquella època, es dedicava a fer a Hollywood avortaments il·legals. Ai. Per tant, aquí ja
trobem un possible nexe. Sí, podríem estar parlant que, per exemple, la Dàlia Negra, en un d'aquests encontres en un bar on no feia de prostituta, però poder s'havia enamorat d'algú, no havia tingut algun afer, s'havia quedat embarassada, volia avortar, va anar a parlar amb el senyor George Hodel, que va dir, jo t'avorto i de passada t'avorto tu també. Podria ser això? Podria ser. Té sentit. Té sentit. I aquest senyor, evidentment, que havia viscut amb el seu pare tota la vida... No. El seu pare vivia a Filipines, va viure a Filipines des de 1950. Per tant, 3 anys després del presumpte assassinat, el seu pare se'n va a viure a Filipines, on ja va viure la resta de la seva vida. Per tant, hem d'entendre que aquest senyor no tenia massa relació amb el seu pare. No tenia, previsiblement no. I que, a més, quan va descobrir tot això, el pare hi havia mort. Sí. Per tant, en tot cas, fos o no fos assassí, va ser una teoria bastant plausible. Inclús podríem no confirmar, perquè tu i jo des de Ràdio Belfar no som ningú per confirmar res que va passar fa 100 anys a l'altra punta del món, però podríem arribar a considerar-lo el culpable, per exemple? Com a mínim els sospitós principals, sí. El sospitós principal, podríem... Que té més números de ser el culpable. En tot cas, òbviament, aquest senyor no va ser mai jutjat, no va ser mai ni tan sol, segurament... presumpte culpable. No, va quedar com una anècdota, diguéssim, de la història negra. Però, anys després, doncs, com dèiem, es va descobrir aquest entramat que pot acabar resultant ser el cert. En tot cas, aquest senyor, cirurgià... Jo he dit al principi, no?, que hi havia com una espècie de ritual, no?, i es pot entendre, bueno, més enllà de les petites coses que no tenen cap sentit, no? Però fins a cert punt alguna, siguent cirurgia, alguna mena de pràctica també o de... Podria ser. Tot, músculs, òrgans... Doncs sí, podria ser. Bé, Joan, què més tenim de la Dàlia Negra? O passem a l'apartat cultural, musical, social... I avui, a més, crec que amb un nou apartat, Avui també crec que ens parlarà d'algo que no havia parlat mai fins ara. El nostre company Xavi Gorro. Li donem pas o tens alguna cosa més per... Vols acabar d'afinar? Jo crec que ja ho tindríem. Ja anem a la part interessant del programa, que és el nostre protagonista. Això ha sigut els preliminars, no? Exacte. Doncs som-hi, doncs donem la benvinguda a Xavi Gorro, que ja ens ha fotut la bronca a mig programa, que sí. No ho he sentit, però ens ha fotut la bronca a mig programa per aquest intent d'usurpació de funcions que li ha fet en Joan. Doncs, bona nit, Xavi. Bona nit. Què tal, com estàs tu? Doncs bé, aquí estem. Desenfadat, eh? Bueno, no passa res. Nosaltres mateixos. Passa res, després ens esperes a fora. Exacte. Bé, avui, com sempre, ens portes... música, ens portes música a l'apartat final, però també ens portes, suposo que pel·lícules, alguna que altra explicació de... Ah, no sé per què hem passat el castellà. No. Alguna que una altra explicació del per què li deien la Dàlia Negra, i ens portes també videojocs? Sí. Avui us porto coses molt concretes, vale? Us porto 4 coses, però són 4 coses molt concretes. Principalment un llibre, 2 pel·lícules i un videojoc. I un videojoc, molt bé. I un videojoc. Doncs endavant. Doncs, per començar, el nom... comencem pel nom. Elizabeth Short va rebre el sobrenom de la Dàlia Negra, segons diu una teoria, a Long Beach a l'estiu de l'any 46, com a referència a una pel·lícula que estava molt de moda en aquell moment i que es deia la Dàlia Azul. Per tant, un any abans de morir, ben bé. Un any abans de morir. Això diu una teoria. Li van fer aquest nom, el nom de la Dàlia Negra, pel seu costum de vestir sempre de negre i perquè contrastava molt elegantment amb el seu to de pell, que era molt pàl·lid. I per ser una noia prima i pàl·lida, doncs, i sempre anava vestit de negre, doncs, bueno. Hem de matitzar que Dàlia és una flor. Sí. La Dàlia és una flor. Exacte. Vale. Aquesta teoria, però, és només un rumor. Mm. És un rumor que va ser negat pels investigadors del cas i, segons ells, va ser un invent dels periodistes que cobrien aquest succés, que impactats per la joventut i per la bellesa d'aquesta noia li van ficar aquest sobrenom, però a l'Elizabeth Short mai se la va conèixer abans de morir com la Dàlia Negra, sinó que la seva família, el sobrenom que li deien era el nom de Beth. Per tant, d'Elizabeth Beth. Exacte. O sigui, això de la Dàlia Negra va ser un invent de màrqueting, diguem, un invent publicitari, més que res perquè la pel·li en aquella època estava molt de moda. I, ja que parlem de pel·li, seguim parlant de pel·lícules, perquè avui us portaré 2 pel·lícules. Una, com no, és la Dàlia Azul, que és una pel·lícula de l'any 46. La que es va inspirar el sobrenom que li han ficat a la noia aquesta. Nominada a l'Oscar per al millor guió original i que explica la història de Johnny, que és un noi que torna a casa després de la Segona Guerra Mundial i que descobreix que la seva dona s'ha enamorat d'un tal Eddie,
que és el propietari d'un club, d'un local, que es diu La Dàlia Azul. Val. Passa que la seva dona l'assassinen i ell, com que està enfadat perquè la seva dona l'ha enganyat, és el principal sospitós de l'assassinat. Mm-hmm. Cosa que l'obligarà a investigar juntament amb el senyor propietari del club aquest i la companya del propietari, l'assassinat, l'assassí de la seva dona. És una pel·li bastant correcta, i sobretot per l'època, una pel·li que està bastant bé, té un 6,5 a Film Affinity, per tant jo crec que tots dos la podeu mirar, sí, sí, sí. I és una pel·lícula clàssica que és de bon mirar. La segona pel·lícula que, de la que parlem... En blanc i negre, així, no? Sí, clar, el 46 és el que té, que sí, la pel·lícula és en blanc i negre. Sí. No pintava encara. No, exacte, encara no. Bueno, fa un temps va ficar de moda pintar les pel·lícules, però bueno, era bastant cutrillo. Però bueno. Sí, sí. La segona pel·li de la que us parlarem és... Ara, per cert, tornen a fer pel·lícules i sèries en blanc i negre, eh? Sí, està de moda. Que estan nominades als Oscars aquest any. Sí, sí, ara ser guai és fer pel·lícules en blanc i negre. Sí, curiós. Sí. Tot torna. Sí. Doncs bé, la segona pel·lícula que us parlaré és la pel·lícula de Dàlia Negra, és una pel·lícula de l'any 2006, dirigida per Brian De Palma i protagonitzada per Scarlett Johansson, i ja està, perquè la resta d'actors no interessa. Nominada a l'Oscar la millor fotografia, la pel·lícula, l'Oscar de Johansson, que també podria estar nominada a la millor fotografia. Sí. Bé, doncs aquesta pel·lícula explica la història de dos policies, que són amics i antics boxejadors, que s'encarreguen del cas de l'assassinat de la Dàlia Negra. Que no és l'Scarlett Johansson, perquè l'Scarlett Johansson és la nòvia d'un gàngster del qual tots dos estaran enamorats. I no s'ho diuen entre ells. Del gàngster? De l'Scarlett Johansson. Sí, tots els dos policies li agrada aquesta noia i aquesta noia és la nòvia d'un gàngster. Per tant, no és la història de la Dàlia Negra. Entremig de la pel·lícula hi ha la història, o sigui, el fil conductor sí que és la història de la Dàlia Negra, perquè és el que investiguen els dos policies, però no té res a veure. O sigui, està inspirada, diguem, breument. Aquesta pel·li està basada en un llibre que també es diu la Dàlia Negra, és un llibre escrit per James Ellroy, que, d'entre d'altres, és l'escriptor de L.A. Confidential, que és un altre llibre seu que ha estat portat a la gran pantalla. Sí. I és un dels escriptors de novel·la negra contemporanis més famosos. Vale? El llibre està basat, igual que la pel·lícula, puntualment en el succés de L.A. Negra, però és això, no, és, diguem, és el fil conductor, però no té res a veure amb el cas. Sí. I és la primera novel·la del que va ser catalogat El Cuarteto de los Ángeles, que és una saga de llibres considerats grans clàssics de la novel·la de la novel·la negra i policial, inspirada en aquells anys 40, entre els quals trobem el propi Dàlia Negra, El Gran Desierto, L.A. Confidential i Jazz Blanco. Que tots passen a Los Angeles, tots passen a Los Angeles, tots passen durant aquella època dels anys 40. Diguem. Nota Film Affinity, has dit? Nota Film Affinity té un 5 i algo. O sigui, però no la veuria. No, però s'ho escala Johansson, per tant, val la pena mirar-lo. Val. O sigui, tindríem la nota 5 com a pico de Film Affinity i la nota... Scarlett Johansson, que seria... Que pot tenir un 0 i la pots mirar igualment. Val, perfecte. Vale. Bueno, aquí cadascú m'ho seu, eh? Cadascú amb el seu tema. Sí, sí. I a part de sempre us parlo de música, de llibres i de coses, sí. Avui us parlaré també d'un videojoc. Perquè hi ha un videojoc que es diu L.A. Noir. O sigui, parlem bé, Los Ángeles Negro, que és un videojoc que va sortir a l'any 2011 per PS3, Xbox i PC i que posteriorment s'ha realitat per PS4, Nintendo Switch i altres plataformes, sí. Que és un joc de detectius on tu controles un policia, un senyor que es diu Cole Phelps, i aquest senyor ha d'anar resolent casos, i un dels casos que ha de resoldre aquest senyor és el cas de la Dàlia Negra. O sigui, és un cas més dintre dels casos que hi ha perquè t'hagis d'acabar el joc. Hi ha jugat? No hi he jugat. Però he vist un gameplay al YouTube. Però, hom ho pot resoldre, no? Entenc que si no resols el cas no passes de pantalla. Val. I com... O sigui, no ho sé, no he jugat. Ni idea, no? Ni idea. Doncs veiem. Suposo que a la seixa serà algun senyor, no ho sé. Si algú ha jugat L.A. Noir, que ens ho escrigui per les nostres comptes, les nostres xarxes socials. Però hi ha un gameplay a YouTube d'un tio jugant, eh? Però jo a mi el gameplay del YouTube m'és igual. Jo vull que els nostres oients, si hi han jugat, ens ho expliquin. Si tenim algun oient youtuber que vol jugar, que jugui, ens ho expliqui. També. Bé, i ara parlem de música, no? Vinga, sempre acabem parlant de música i podíem fer-ho de dues maneres. Acabar fàcil, la manera fàcil o la manera difícil. La manera fàcil seria... Sempre t'agrada la manera difícil. La manera fàcil seria molt fàcil, perquè seria ficar-vos una cançó d'un grup argentí que es diu Dàlia Negra, buscar una cançó seva, dir quatre dades biogràfiques i ja està. Que alguna vegada ho has fet. Alguna vegada ho he fet. Però avui no ho faré. Avui farem una miqueta d'arqueologia musical. Vinga. Ja que estem parlant dels finals de la dècada dels 40, just després del final de la Segona Guerra Mundial i abans de Panas, que és el rock and roll, que va ser un fenomen que va revolucionar la música a nivell mundial i va revolucionar sobretot la ciutat americana.
Bé, llavors, us preguntareu què escoltaven els joves de l'època dels anys 40. Doncs lluny ja quedava la música dels anys 20, dels anys 30, que eren el swing i el bebop. Sí. I ara els joves escoltaven coses més mogudes com era el rhythm and blues o el jazz. Uh-huh. Vale, músiques més divertides. O sigui, anys 40, abans que comencés sobretot això. L'època Elvis Presley. Exacte. Sí. Estem parlant de joves blancs, clar. Sí, joves sí. Negres sí que escoltaven més rhythm and blues i més blues. Sí. Tot i que el jazz també era una música bastant de negres, però bueno, era una música més dedicada als joves blancs. Sí. Aquesta música revolucionava les sales de ball i les sales de festes de l'època. I a principis de l'any 47 hi havia una persona que dominava el Billboard americà. I era un paio que es deia Sammy Cahn, que era el líder d'una orquestra i era compositor, que es va convertir en l'estrella, diguem, de l'era de les grans bandes, dels grans big bands. Doncs ell era un dels referents. Cahn era conegut per un truc que feia a l'escenari. A l'escenari, mentre estava tocant, parava el concert, i deia una cosa com era "So you want to lead a band?", que era algo semblant com "Vols dirigir la banda?". Mm-hmm. Llavors agafava un senyor, el pujava a l'escenari i el feia dirigir la banda. I no sabem què passava. En plan batuta. Sí, segurament el deixaven ridícul, perquè ell feia una cosa i la banda feia una altra. Però bueno, era una de les gràcies que feia aquest senyor i per la qual, a part de la seva música, es va fer molt famós. Doncs avui escoltarem una cançó, que anem al programa a escoltar una cançó d'aquest senyor, d'en Sammy Cahn, i el tema del Lamp Lighter. Era la cançó que va ser número 1 del Billboard el 15 de gener de l'any 47, que és el dia que va morir la nostra protagonista. Val. I així, a part, trenquem amb el mite de que sempre fico rock, metal i aquestes coses, sí, que és mentida, perquè no ho faig sempre. És veritat. Excepte l'anterior programa, un dels anteriors programes que vas ficar la cançó en rus de la banda sonora d'Anastàsia, tot l'altre és el mateix. Però està bé perquè tu ets un expert musical, tens molts coneixements de molts tipus de música i algun dia et demanaré que fiquis algo de K-pop, així en plan super extrem. Com un reto, no? Com un challenge. Un dia has de K-pop matant algú que pot ser per mal, el patin per mal gust. Bueno, perdona, un cop es fica unes japoneses que... parlàvem... No sé què parlàvem, però eren les japoneses que estaven a la banda sonora de Kill Bill. Sí, aquesta. Sí, sí, sí. Aquesta cançó és mítica. Ficar una cançó de no sé què, el dia que vam parlar del supermercat, una cançó també d'Alaska. Vam ficar Alaska, òbviament. Sí. Bueno, doncs ho podem saber. Mítiques de la cultura. En tot cas, per avui ja no tenim temps de més. Escoltarem aquesta cançó que es diu The Old Lamp Lighter. Mm-hmm. Jo, és que l'anglès no, eh? The Old Light Lamp Lighter, que deu ser una cosa així, és com l'antiga làmpara, no? L'antic, allò, làmpara de gas, d'aquelles làmpares de gas. Sí, l'antiga làmpara de gas. Doncs, fins aquí, per avui. Recordin que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, La Nit Més Fosca. I res més, estem desitjosos de que ens comentin tot el que vulguin. Si han jugat en el joc aquest de L.A. Noir i se l'han passat al cas de la Dàlia Negra i ens ho volen explicar, doncs també poden fer-ho. Res més, fins aquí per avui. Bona nit, Joan. Bona nit, Sergi. Bona nit, Xavi. Bona nit. I bona nit a tots vostès i recordin que els divendres de 3 a 4 de la tarda a Ràdio Vilafant és La Nit Més Fosca. La Nit Més Fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana i Sergi Trinidad.